unes mesures que valorem de forma molt negativa. Pensem que és un ajust dur, un ajust antisocial i que sobrepassa totes les línies roges possibles que puguem pensar. No? Que hi ha alternatives i sobretot que hi ha alternatives i no sols per part dels que van a pagar, sinó també qui són els que no van a pagar o els que van eixir-se'n de rosetes en tot aquest procés. No? Resulta que la gent que ens ha conduït a aquesta crisi, els especuladors, els banquers, que són els que van, els han dut a aquesta crisi, van a ser precisament els que no van a veure's penalitzats. Pensem que les mesures d'ajust volen retallar uns 15.000 milions d'euros més dels que ja estaven previstos. Bé, només el que suposa el frau a la seguretat social que es produeix a l'economia per part de l'economia submergida, que a més està creixent de forma extraordinària en una època de crisi com la que és ara, només això se suposa que el forat és d'uns 13.000 milions d'euros. Però és que hi ha més. Els tècnics d'Hisenda consideren que el frau, si es fa una campanya contra el frau fiscal, es podrien aconseguir un extra de recaptació de 100.000 milions d'euros en 4 anys. És a dir, no cal arribar a les mesures que per a nosaltres serien justes, que seria la de fer una reforma fiscal autèntica, que incrementara els impostos als que més tenen, que són els que s'han beneficiat de l'època d'auge i molts dels que estan beneficiant en l'època de crisi i que paguen més d'això. Això sí que seria una acció solidària, val? I no que els funcionaris paguen els costos del forat que està generant-se per part del dèficit públic, val? Per ajudar als banquers. Val? Això seria lo just, o recuperar l'impost del patrimoni que el Partit Socialista va llevar, però ni tan sols feia falta això, simplement en establir un pla adequat de lluita contra el frau fiscal i serien diners suficients per a cobrir aquest dèficit i a més d'això incrementar els ingressos de l'Estat per a seguir mantenint i millorant l'estat de benestar, incrementant la despesa de l'Estat, que en aquests moments de crisi és absolutament imprescindible.